demà. Quina diferència hi ha ara entre tu i una plec de personatges femenins dels quals m'hagués pogut enamorar mirant algunes pel·lícules, si pels voltants de casa ja no ets matèria. Sweetness in your smile, continue how when passar la mà per la teva pell, ben bé podria tenir semblança a la rampa de quan em dormi, amb tot el pas damunt d'un braç. Rain's caught in the sound, I just like to sound of the time. Fotos que de tu en queden podrien ser substituïdes per pòsters o fotogrames on sortís la protagonista del film que m'agradava. Si el record de la blavor recorrent l'espinada quan ens besàvem, pel fet mateix de ser record, perd valor la meva jerarquia inventada. I ara la podria equiparar al l'eriçament del borrissol del braços i la nuca de quan llegim un poema que ens colpeix. Per aquest i més motius em plantejo que mai no has d'existir. Ja res et fa matèria.